Hola, benvinguts i benvingudes a la Cortina dels llibres. Jo sóc Clàudia i avui us porto el llibre Avis, piranyes i altres històries. Està escrit i il·lustrat per Rocío Bonilla i l'editorial és Animal Llibres. Som-hi! Este llibre tracta de l'avi Rodric i d'en Nico, que viuen un munt d'aventures i expliquen moltes històries. Una vegada van explicar que un dia se van escapar de 1000 piranyes i diu la seva mare que són totalment iguals. I, per exemple, també s'ajuden. L'avi Rodric ajuda al Nico a les matemàtiques i el Nico ajuda a l'avi Rodric en lo mòbil perquè és molt vell i no se n'entera. I també parla dels avis dels seus amics. Per exemple, l'avi del Manel treballava de fuster i els va ensenyar a fer casetes de fusta, però ara ja està jubilat. L'àvia de la Berta és cuinera i cada dissabte hi va. Este llibre lo recomano molt per als xiquets i xiquetes de 5-6 anys, però també el podeu llegir als vostres fills a partir dels 4 anys. Este llibre està escrit en lletra d'impremta i les il·lustracions són molt grans. I també escriviu als comentaris quin és el vostre millor moment en els vostres avis i àvies. Espero que us hagi agradat molt. Adeu! Dóna-li un like si t'ha agradat el vídeo i no t'oblidis de subscriure't al canal i tocar la campaneta per a no perdre cap notificació.